El Terrassa Futbol Club ha empatat a 1 amb el Sabadell B en un dels derbis comarcals de la jornada, disputat aquest diumenge al municipal Pepín Valls de Castellar del Vallès. Un resultat que deixa els de David Pirri a 4 punts dels llocs del play-off, ja que els primers 4 classificats no han fallat. Només el Rubí ha cedit un empat a casa. Com era de preveure, de futbol poc se n'ha vist, sobretot en els primers 45 minuts, on les ocasions de gol pràcticament no han existit i el joc ha estat contínuament interromput. L'únic a destacar, la lesió del porter local Sergi als 26 minuts. Un xut de Jaime molt desviat i un altre d'Ernest per als arlequinats han estat les aproximacions amb més perill. En el segon temps tot ha canviat i els dos equips han buscat més la porteria contrària. Ortega ha estat providencial posant una mà a tir d'Ernest. Vilajosana també ha pogut avançar al Terrassa, però no ha controlat bé una assistència de Montoro. En el minut 53, però, ha arribat el gol de la jornada. Agus engalta un xut des de fora de l'àrea imparable per a Ortega. Els de David Pirri han pogut empatar 10 minuts més tard en un clar penal sobre Javi González. Però Jaime ha enviat la pilota per sobre del travesser. El Terrassa ho ha seguit intentant i a 4 minuts per al final ha arribat la recompensa. Ángel Pérez centra, Montero fa un misto, però Montoro s'hi acaba superant Fuentes per establir l'empat. Fins i tot els 3 punts han pogut viatjar cap a Terrassa en una acció en la que Estellés comet penal sobre Víctor Merchant ja en el temps afegit. L'àrbitre, però, ha considerat que la infracció ha estat fora de l'àrea. El xut de la falta de Merchant ha marxat fora. Nos vamos contentos porque nos llevamos un punto, sumar es importante y porque no seguimos sin perder nuestra identidad. Yo pienso que sobre todo el segundo tiempo se ha visto un Terrassa que juega al fútbol, que crea ocasiones, incluso variando el sistema, hemos sido aún superiores y la verdad que a mí me ha encantado. Ha habido una parte del partido, sobre todo el segundo tiempo, que ha sido preciosa. Sisè amb 22 punts, el Terrassa rep diumenge el Vilafranca.